Aquest any, i en consonància amb les lluites del moviment feminista del nostre territori, volem reivindicar a Montcada una mirada interseccional amb els drets i les reivindicacions de les dones del nostre entorn. Exigim un envelliment digne, pensions dignes per a les dones. Exigim la fi de les estructures institucionals racistes, la derogació de la llei d'estrangeria, el tancament immediat dels CIAs i que s'avancin els drets de les persones refugiades o exiliades. Denunciem l'emergència climàtica, denunciem la invisibilització i la desvalorització dels processos de sosteniment de la vida i dels cicles naturals de la Terra. Denunciem la greu emergència habitacional a casa nostra. La crisi sanitària del Covid ha agreujat la situació econòmica, que ha augmentat el número de famílies que es troben amb dificultats per a continuar pagant el seu habitatge. Denunciamos el conjunto de las violencias machistas como expresión de la apropiación patriarcal de nuestro cuerpo. Reclamamos el derecho a la salud de todas las mujeres, lesbianas y trans. Denuncien las políticas neoliberales que volen utilitzar l'educació com a mercaderia i l'extrema dreta que han tornat a l'ofensiva amb el fantasma de l'adoctrinament. Juntes, diverses i rebels som imparables, sempre feministes. Feministes antipatriarcals, anticapitalistes i anticolonials. Imparables.